Ali té 10 anys, 2 mans i un fusell, pantaló i camisa i un somriure vell. Va néixer en guerra i en guerra es manté, matant i ferint amb calma i en fred. Sap que si no ho fa, li ho faran a ell i no vol morir. Ja no hi sap res més. Ni per què la guerra, ni per què ha estat ell a qui li ha tocat destí tan cruel. Ali morirà de bomba o d'un tret que li pegarà un altre xiquet. Sí, Ali morirà i amb ell morirem un poc, tots els que no hi posem remei.